Vinga, anem-hi fins a la Font de l'Argelaguet. A la Font de la... l'Argelaguet. Aquest tram és molt guapo. M'agrada molt. No és gens complicat. No ens fot-li canya perquè... guapo de collons, tio. Ah, guapo, tio. Que bé, tio, que bé, tio. Sí, senyor. Sí, senyor. Aquí sortim al camí ample que ve de dalt. Bueno, i aquí buscarem on entrar a la Font de l'Argelaguet. Sí, senyor. Ok. I cap aquí. Havíem entrat per un altre lloc, però entrarem per aquí. És el més escaient, tio. Aquí la baixadeta, que... Ja sé, no confia, tio. Aquí, entrarem per aquí. Aita, nada. Aita. Aquí em sembla. Molt bé, tio. Nano? Aquí haguéssim pogut fotre allò de fotre aquell tio, home. Això és la Font de l'Argelaguet. Un espai lúdic, però que està una mica descuidat. I és molt guapo. Aquí agafarem un corriolet, per aquí, pim-pam. I bueno, aviam com el tindrem perquè de quan en quan hi ha algun barrut que ens el mig talla amb un trons. Què us sembla? Guai, Els castrons, anem per aquí, s'està tancant una mica, però bueno, com que ja ens el coneixem, de moment cap problema.
Bon dia. Bueno, aquí sortim a l'encreuament de Caminets. Ok.